Ara, ara està gravant, ok. Us proposo una meditació. És una meditació que jo ja fa més d'un parell de setmanes que estic fent. Alguns l'heu fet amb mi a classe. I penso que és bastant adient en aquesta situació que ens toca viure, perquè és una meditació per frenar els pensaments, que ens va molt bé ara, perquè tots són així inputs que ens van arribant. Llavors jo penso que està bé aquests 11 minuts que dura, donar una miqueta d'espai a la nostra ment i negar-nos a pensar. Llavors és una meditació molt fàcil. Us passaré també després la fotografia amb la teoria, però us explicaré una miqueta. Són 11 minuts que jo us aniré guiant amb la meva veu. Primer de tot la posició és de meditació sentada. Buscar coixins, un bloc, el que et vagi bé, mantenint l'esquena recta, el pit lleugerament cap a fora i la barbeta lleugerament cap al pit. És amb els ulls tancats. I llavors la posició de les mans, aixecaré una miqueta perquè se'm vegi, són amb les mans lleugerament ahuecades, es diu, com en així. Llavors la mà dreta, el colze dret està enganxat al cos, i la mà així, es veu com una mica ahuecada durant els 11 minuts. I l'altra mà també així ahuecada i per sota del pit, fent una miqueta de pressió. Aquesta serà la postura durant 11 minuts. Llavors es tracta de 20 segons inhalant. Inhalarem durant 20 segons amb els ulls tancats i jo us aniré guiant. Llavors retendrem l'aire també en 20 segons i exhalarem en 20 segons. Això durant 11 minuts. Coses que passaran, perquè jo la vaig començar a fer i al principi doncs em costava la inhalació o em costava la retenció. Crec que el que més em costava era l'exhalació. En plan, és impossible exhalar en 20 segons, no us atabaleu. Jo agafava una miqueta d'aire i m'he donat compte com ara com ha anat canviant la capacitat pulmonar i ara la puc fer tranquil·lament i podria inclús inhalar més, retenir més i exhalar més, però l'important és que quan fem una meditació no ens agobiem. Si voleu també podeu tenir una miqueta de música de fons. Jo no ho he fet perquè he pensat que igual el so no se sentiria bé, però podeu en un altre aparell que tingueu posar-vos una música. Jo ho feia amb música en la teoria que us envio, però no sé, en el meu cas m'he donat compte que em va molt millor sense música. I llavors també quan ho tingueu integrat podeu deixar el meu vídeo i ja fer-ho vosaltres a casa a l'hora quan vulgueu sense escoltar-me a mi. Però si us costa i veieu que el fet de que algú et guiï et va millor, doncs per això faig aquest vídeo. Jo simplement guiaré la inhalació, la retenció i l'exhalació. Més coses que poden passar que per tu 20 siguin masses, doncs fas menys, fas, no sé, els segons que siguin, 10, 15, els retens, exhales i continues respirant normalment fins que jo torni a guiar i així t'enganxes, Llavors, el molt important és, durant aquests 11 minuts, negar-te a tenir pensaments, que això al principi és com... Però ja veuràs com estàs tan pendent de la respiració, que igual sí que et ve algun flash, però tornes i és bastant fàcil, perquè com que estàs ocupat entre la postura, la posició de les mans, l'haver d'estar escoltant la meva veu i tot això, jo penso que és fàcil. Després és aquests 11 minuts i al final acaba de la següent manera. Inhalaràs profund, llavors la retenció seran 25 segons que hauràs d'apretar tot el cos, sobretot la mà esquerra, la que tens en contacte amb el diafragma, apretant molt, tensant tot el cos i portant tota l'energia en allà, exhales i relaxes, i això ho farem 3 cops.
crec que no em deixo res. Vaig a posar jo el temps per controlar i tu vés-te situant, si et vols posar una espelma, un incens, si vols també fer una miqueta de... Device disconnected. Perdó, que he desconnectat això. Un incens, una espelma, posar la intenció de no tenir pensaments, val? Jo m'assento també en postura còmoda. No cal que estiguis mirant el vídeo, evidentment, amb els ulls tancats, només escoltant la meva veu. D'acord, doncs poso el temps i et vaig guiant. Ves buscant una postura sentada còmoda. Això ja ho tinc a 0. Ves buscant una postura còmoda, sentada. Fes unes quantes inhalacions i exhalacions profundes. Si necessites deixar l'aire per la boca, deixes anar. Relaxa les espatlles, relaxa la cara. Portem tota l'atenció en l'aquí i en l'ara. Deixem anar totes les tensions, preocupacions, sorolls. Anem cap endins. Aquests dies és complicat, estar sola a casa, no passa res, encara que estiguis envoltada de soroll, dels teus fills, del que sigui, fes el propòsit de que tu ara mateix estàs en aquesta meditació de 0 pensaments, amb aquest objectiu clar, i encara que sentis altres coses, res et treu de la meditació, del centre. Fas 3 inhalacions i 3 exhalacions profundes. Col·loques les teves mans, mà dreta al costat del cos, amb el palmell de la mà lleugerament ahuecat i mà esquerra per sota del pit, també amb la mà ahuecada. Obres una miqueta el pit i portes la barbeta cap al pit. I si en algun moment necessites modificar la postura, et sents lliure, intenta no modificar les mans, intenta també relaxar la cara, les espatlles. I comencem. Inhales 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, retens, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, exhala, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, inhala, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, retén, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, exhala, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, inhala, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, retén,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, exhala, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, inhala, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, retent, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, exhala, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Inhala, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, retent, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, exhala, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, inhala, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, retent, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, exhala, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, inhala, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, retent, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, exhala, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, inhala, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, retent, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, exhala, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, inhala, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
17, 18, 19, 20, retent, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, exhala, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, inhala, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, retent, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, exhala, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, inhala, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, retent, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, exhala, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, inhala, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, retent, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, exhala, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, inhala, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, retent, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, exhala, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Inhala profundament. Apreta, apreta tot el cos, sobretot la mà esquerra contra el diafragma, apreta, apreta, apreta tota la tensió a aquest punt, apreta, apreta, apreta tot el que puguis. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, exhala. No deixis les mans al lloc, 2 cops més, són 3. Inhala profund. Apreta, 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 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Exhala, relaxa. Última. Inhala profund. Apreta tot el cos, les mans, retens, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Exhala i deixa anar les mans. I et quedes en postura de meditació, tornant a la teva respiració normal, sentint el cos. I et pots quedar aquí l'estoneta que et vingui de gust. Espero que hagis disfrutat de la meditació i t'animo que la facis 40 dies i que vagis veient com va progressant la teva respiració, i tot això és un bon massatge als nostres pulmons i sobretot per donar un descans a la ment. Espero que t'hagi anat bé l'acompanyament de la meva veu. No sé si en algun moment potser he dit inhalació i era retenció o exhalació, però igualment, com que tu ho estàs fent, doncs tens molt clar el que toca després. I res, us animo a que us quedeu una estoneta més en meditació, si podeu, i seguim tots connectats. Gràcies.